Coneguda per la Sant Antonada, la festa de Sant Antoni té molt d'arrelament a la comarca dels Ports de Morella, al País Valencià. Tal vegada per la duresa dels seus hiverns, com també per estar molt relacionada amb la natura per les seues rogatives anuals. Segons ens descriuen els antropòlegs, aquesta festa és la cristianització de l'anterior celebració del solstici d'hivern. Cal tenir present que el foc, un element considerat purificador i origen de la vida, ha estat objecte de culte en diverses societats i períodes històrics. Per matí un rato i de matí. A calor del dia. Aguardiente bolso hay fantástico. A ti no fallen los ojos. ¿Dónde está la orden? Sí, m'estanya que l'amago. No tireu tant, espereu una miqueta. Hòstia, sou 20 mars i...
que no m'han entrat, hòstia, un parell d'estrenes. Yo creo que tiraron para allá. Hombros de ahí a tirarle la punta. Abajo, remolca y vais a la sequía y de aquí lo hacen mejor. Hombros de ahí, ya está. Bien, lo dice lo Ay, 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 ay. Ay, que se queda a mitad. Carles, si no hi citeu de la CUP, que la CUP aquí sóc jo. Ahí. Ángel, con la mano no, Ángel, se força, L'alcalde per terra, que bandera. L'alcalde diu, bueno, va, va, 5 metres més. 5 metres més, va. Molt a poder. 5 metres més, va. Un poquet més. No, ja va dir, todos los que busquen ayuda de la barranca contra la plaza y después, o de la Junción de Fentes, Pérez Camiset i Garcés aquí a la plaça de Don Jouna. Tot això. No estava fent-ho. Que abandona por la noche la manada de la ría. Muy tres. Agafa la gran, agafa la gran. Agafa la gran. Aquesta gran. Aquesta gran. Ui, que se'n pesa molt, Venga, va, corre.
aquí, molt bé. Molt bé. Vale. Fem el traç primer? Fem aquí ja, no, primer?
Sant Antoni es va retirar a una cova. El diable el va temptar, ell s'hi va resistir. Llavors, una plèiade de dimonis pegaren foc a la cova i el varen apallissar. Però al no fer vent puja tot la llum. Però és que n'hi ha anys que el verano no se crema. Finalment, Déu va llançar un braç de llum a la cova que va atemorir els diables. Ja no van retornar mai més.
L'alcalde per terra, cago en tira. L'alcalde Eugenio, vamos. Vinga, a dansar, a dansar.